Bueno, pues buenas tardes a todas y a todos. Muchas gracias por vuestra asistencia a esta charla de la que estamos muy orgullosas, poder compartir esas herramientas que existen. Quizá desde el desconocimiento no se utilizan o se utilizan mal. En primer lugar, nos presentamos. Tengo que disculpar a María Mena, nuestra técnica de igualdad, que estaba citada para venir hoy, por problemas personales no ha podido venir, pero la sustituye su compañera, que ya lleva años con nosotras, Amalia Sánchez, administrativa del Departamento de Igualdad del Ayuntamiento de Sant Andreu de la Barca, Elizabeth, abogada del SIAT, actualmente asignada a nuestro municipio, y la Plataforma per la Igualtat de Sant Andreu de la Barca. La Plataforma per la Igualtat, como ya hemos explicado en diversas ocasiones, nace desde un movimiento social que nos fuimos uniendo para visualizar en nuestro municipio que la violencia machista existe y que hay que ponerle frente. Poco a poco nos fuimos poniendo manos a la obra y nos hemos ido haciendo grandes, siempre en el apoyo, información y seguimiento de esas personas que lo necesitan. No somos un partido político, ni pretendemos serlo, así que ni representamos a nadie ni están dentro de nuestros proyectos hacerlo. Solo utilizamos nuestra experiencia, más los cursos que vamos haciendo para ayudar a la desigualdad en todos los ámbitos dentro de nuestras posibilidades. La violencia machista, una gran lacra de la humanidad que nos está costando lágrimas y sangre extinguir, no tiene nada que ver con los hombres, porque un agresor, un abusador, un acosador y un largo etc. de violencias que ahora nuestras compañeras explicarán mejor que yo, son agresores, no son hombres, porque esta lucha es conjuntamente de hombres y mujeres contra esta lacra. En nuestro recorrido hemos conseguido cambios municipales, como nuestra lucha por la salida del SIAT de la segunda planta, la incorporación de una técnica de igualdad, la implicación de Cruz Roja en la recogida de juguetes para niños vulnerables, hasta la revisión de los manifiestos antes de ser leídos públicamente para asegurarnos que estamos conforme con lo que vamos a hacer público. Seguiremos pidiendo a nuestro ayuntamiento que el SIAT tenga más horas de asistencia en nuestro municipio para la rapidez de atención, al igual que un teléfono directo a la persona encargada del SIAT sin intermediarios ni centralitas. Perdón. Seguimos pidiendo a la Generalitat, partidos políticos e incluso al Estado, que deje de ejercer violencia institucional en el juzgado número 5 de Martorell, que debería de ser exclusivo de violencia de género, como se firmó en el Pacto de Estado de 2017, y además de ser pequeño, con falta de personal, sin sala de calabozo, ni tan siquiera sala de protección a la víctima y sus testigos, siendo atendida las mayorías de las veces en la calle, hasta que llega su agresor provocando, en diversas ocasiones, el terror de la víctima. Bajo nuestro parecer, incumple la exclusividad que recoge el Pacto de Estado, siendo mixto y teniendo preferencia a cualquier juicio de cualquier causa que lleve detenidos ante la víctima de violencia de género. Este Pacto de Estado, Cataluña no lo reconoció al principio porque se firmó bajo el mandato del 155, retrasando toda la protección a la víctima, que este pacto recoge. Ahora que los presupuestos de igualdad del Estado se han incrementado hasta un 40,20%, que en breve será repartido a las comunidades, sea realmente para arreglar este desastre que es una barrera institucional que la víctima dé el paso a denunciar por los prejuicios y la desprotección que ello conlleva. Sin alargarme más, os leo un pequeño trozo que identifica mucho nuestra charla de hoy, del libro Colores Violetas, de Celsibiel Romero, para ti, mi alma, dedicado a todas esas almas que están rotas, que viven en silencio el abuso y el maltrato. Esas almas que están ocultas a tu alrededor, con un camuflaje de felicidad. Si te ves reflejada en alma o conoces a alguien que lo esté, entrégale tu voz, ayúdala a salir de esa oscuridad y tener un motivo más por el que seguir en esta vida. Tú, mi alma, sé fuerte. Llega ese momento
cuando menos te lo espera, que la vida te puede cambiar, sin dolor, sin golpes, sin maltrato, sin sufrimiento. Coge fuerte su mano. No queremos perder a nadie en esta lucha hacia la libertad de un alma cautiva. Ahora le paso a mis compañeras. Hola a todos, todas. La palabra SIAT, muchas de nosotras no sabemos qué significa. Entonces, lo único que yo voy a hacer es explicaros muy brevemente, pero con mucha claridad, qué es el SIAT. El SIAT es el Servicio de Información y Atención a la Dona. El SIAT se lleva prestando, se está prestando en nuestro ayuntamiento desde hace ya muchos años, pero estoy segura que muchas de las que hoy estamos aquí y de las que convivimos todos los días en San Andrés de la Barca no lo sabemos. Entonces, lo único que voy a hacer es explicar qué hace el SIAT y qué soporte y qué ayudas da a la dona. Es un servicio, como he dicho, de información y atención a la dona en San Andrés de la Barca, que asesora primera atención y acompaña en relación al ejercicio de los derechos que tenemos todas las mujeres en el ámbito relacionado con la vida laboral, social, personal y familiar, y especialmente a aquellas que padecen situaciones de violencia machista. El SIAT, en el SIAT, ¿quién puede ser atendida? Pues puede ser atendida qualsevol dona de Sant Andreu de la Barca que et senti discriminada pel fet de ser dona. Només soy mujer y me siento discriminada en cualquier ámbito de nuestra sociedad, en público o en privado. A veces nos sentimos dejadas de lado en espacios privados y otras veces en espacios públicos, pues en cualquiera de los espacios donde una mujer pueda sentirse discriminada. También puede ser atendida qualsevol dona de Sant Andreu de la Barca que viu o ha viscut alguna manifestació de violència masclista, la que sigui. La Eli explicarà totes les violències que hi ha i veremos que una violència masclista no és solo que alguien te levante una mano, hay mucha violència masclista. També puede ser atendida cualquier adolescent víctima de relaciones afectivo-sexual abusivas. I donem l'assessorament telefònic o presencial a professionals de diferents àmbits: àmbit de l'educació, àmbit de la salut, àmbit de l'esport. Què ofrece el SIAT? Información y orientación básica a las donas que lo pidan, a cualquier mujer que lo pida. Atención social a todas las mujeres que hagan la petición por un problema personal de razón de género. El suport psicològic a les dones que visquin o hagin viscut una situació de violència o de discriminació per raó de gènere, tant individual com grupalment. I donem la informació i l'assessorament jurídic especialitzat tant en procediments civils, penals, que estiguin relacionats amb algun tipus de discriminació per raó de gènere, una separació, un divorci, un incompliment dels règimes, violències masclistes, drets laborals. Donem atención psicológica individual, específico para mujeres del municipio, con problemas en las relaciones de diferentes tipos, como familiares, procesos de separación, procesos de duelo cuando alguien fallece, problemas de pareja, malos tratos, maltratamiento, y atendemos las cuestiones que pertenecen a las diferentes esferas vitales de la dona. Es una atención psicológica y personalizada, que parte de una escucha activa y cálida con el acompañamiento y la contención y una respuesta ágil. Asimismo, ofrecemos soporte psicológico grupal. Siempre se ha dicho que el espacio específico de atención, cómo poder superar cualquier problema en el ámbito que sea, en un grupo, entre varias que hemos vivido o se ha vivido la misma situación, es más fácil superarlo, porque escuchamos cómo otras compañeras, cómo otras mujeres han pasado por lo mismo. No somos las únicas. Es lo único que quería comentaros, que supierais qué es el Servicio de Información y Atención a la Dona. Eli,
todo tuyo. Hola. Bueno, yo soy bilingüe, voy a decir, porque si voleu que vagi parlant català, castellà, me es igual, ¿eh? Si algú no ho entén, també puc anar fent. A veure, jo al CIAT sempre li dic que és un servei integral d'atenció a les dones. En lloc del servei d'informació sempre dic integral, perquè no sé, dona més com una sensació de que acollim més informació. I llavors jo el que li estava dient a la noia que m'ha fet l'entrevista de la ràdio, diu, per què creus que aquesta xerrada és bona? Dic, home, perquè la informació és poder. Quan tu tens una informació i saps on anar, o saps què fer, o saps què decidir de la teva vida, llavors és el que et dona realment la llibertat de poder fer coses. I jo crec que és important aquestes xerrades per saber, doncs ara el que jo explicaré, els tipus de violència que hi ha, que per desgràcia moltes les coneixem, però altres vegades no creus que això que t'estan fent sigui violència, sinó que, bueno, m'estima molt, bueno, és que no vol que em passi res, bueno, si és que no, ara controla el telèfon perquè és que hi ha coses molt lletges, totes aquestes coses, clar, és violència i s'ha de saber quina violència és per poder vosaltres prendre la decisió del que voleu fer i evidentment doncs venir a les plataformes, venir al CIAT i que us poguéssim ajudar a encaminar-vos a veure com podem sortir d'aquesta violència, perquè l'important és que siguem feliços i que puguem viure amb tranquil·litat i en pau i que no tinguem que dependre de ningú i que ningú decideixi sobre la teva vida, que vosaltres decidiu del que voleu fer i on voleu anar. Llavors, jo us anava a explicar diferents tipus de violència que s'exerceixen sobre les dones, i, però clar, és una violència que no sempre ve de la parella o no sempre ve d'una relació afectiva, a vegades també pot ser d'un cap, a vegades pot ser d'un amic, a vegades pot ser de diferents persones del teu entorn. Llavors, la diferència dels jutjats de violència és que són aquesta violència és un altre tipus de violència. Però aquesta violència, els jutjats de violència és de persones de la teva que hagi estat parella teva, hagi tingut una relació afectiva. Llavors és la diferència entre una violència exercida per una persona estranya o una violència exercida per una persona que tu consideraves que era la teva parella o que era una relació afectiva o el teu marit o qui sigui. Llavors, clar, existeixen tantes que fa vergonya del tipus de violència. Perquè hi ha doncs, violència psicològica, que és doncs, un control sobre nosaltres, silencis, que això també és molt dolorós, trucades, missatges constants, maltracte de fer o dir les coses, de dir coses com una... fes el favor de fer el sopar, que t'he dit que facis el sopar, I clar, aquesta cosa d'aquestes insistències, això, o que no deixin sortir de casa, o que et truquin constantment per saber on ets. Dius, a veure, on ets? Escolta, doncs estic amb les amigues, no sé què, doncs torna allà. O que despreciïn la teva manera de ser, com vas així vestida, com t'has pintat el cabell, com has fet. I aquestes coses, això, tot això és violència psicològica. O que li preparis el sopar a la teva parella i que el tiri la brossa, perquè no li agrada. Dius, però què és això? O sigui, és una cosa que, aquesta sensació de dir, però què m'està passant? I clar, es fa tornar boges. Violència física. La violència física, per desgràcia, ja sabem totes què és. Però és una vergonya que algú pues, et pugui donar una bufetada, una empenta, estirar-te els cabells, donar-te patades. Però és que és una vergonya que hi hagi violència física. Però la violència física, l'avantatge, entre cometes, és que es veu. Llavors, clar, una violència física vas a un parte i és molt més fàcil. Bueno, sempre i quan sàpiguen fer violència física, que no es noti, que a vegades també passa. Violència o abús sexual. Clar, si tu no vols que et toquin, no t'han de tocar. Si tu no vols que et toquin o que et facin res, no ho has de permetre. Però clar, per desgràcia a vegades et trobes en aquesta roda que al final t'estan tocant i tu estàs plorant perquè no vols que et toquin. Una violència econòmica. Et deixen de pagar la hipoteca, deixen de pagar pensions d'aliments, et tallen la llum... tot això és violència econòmica perquè clar, per no tenir diners, tu malvius. I això també és un tipus de violència. Violència social, de marginació per cultura, per raça, per condició sexual. Hi ha moltes cultures que no deixen que les seves parelles aprenguin l'idioma perquè no es puguin relacionar. O les mutilacions, també. Clar, són coses que no et deixen pues, créixer com a persona. I els matrimonis forçats, també és un tipus de violència.
també hi ha violència ambiental, que dius, com pot ser? Doncs tirar coses dels teus béns o les teves propietats que te la trenquin, que et destrossin coses teves, que dius, però per què estàs fent... Pues, perquè és violència, perquè et volen fer mal. O violència tecnològica, d'accessos a xarxes, de mitjans de comunicació, a xarxes socials, tot això és un tipus de violència que també que exerceixen sobre tu. O ara ja ha sortit a la llum, per desgràcia, una violència obstètrica, que és el maltractament de que estan fent cures o que t'estan provocant parts o que t'estan provocant mals de coses que realment no vols. O sigui, estic demanant un tractament i me'n fan un altre i no m'escolten i hi ha uns metges al costat meu i no estan escoltant que jo estic demanant, si us plau, que em feu cas o vull que em doneu la meva criatura, i això tampoc s'està portant. I això no és el teu marit que t'està fent una violència obstètrica, t'estan fent professionals. O sigui que... I després, clar, ara ha sortit la violència vicària, que ha sortit el nou nom, que tothom coneixia, que era aquesta violència, però ara li han posat aquesta violència, que és que els teus fills els hi provoquen mal perquè et faci mal a tu. O sigui, en el fons estàs pensant, quin pare pot pensar que fer-li mal a una criatura acaba fent mal a una mare? Però és la teva criatura, com estàs fent això? Doncs això també és un tipus de violència. I ara la guinda del jutjat de Martorell número 5 és la violència institucional. O sigui, com pot ser que un jutjat que ha de defensar a les dones estigui en una situació com la que està? Que ja ho ha explicat la Mari Carmen, no cal explicar més. O sigui, jo des del CIAT, cada vegada que tenim reunions, sempre intento doncs, fer una coletilla de veure què passa, o amb el col·legi d'advocats, amb el torn d'ofici, a veure si així, donant una miqueta més de veu, doncs es ajuda. Perquè clar, si una persona que ja ha fet un gran pas d'anar a un jutjat a denunciar, es troba amb el, no sé com definir-ho, del jutjat de Martorell, doncs clar, moltes vegades això va corrent la veu i què fa? Pues no denuncio. Perquè clar, perquè em tractin així, perquè em trobi pel carrer a fulanito i no em facin res, clar, això m'agradaria que ho poguéssim evitar, perquè és molt important poder denunciar. Llavors, aquestes violències, doncs, quins delictes són? Els que veieu a vegades, per desgràcia, doncs, que van dient el delito de no sé què, doncs és un delicte de coaccions, que és allò de, també, doncs, que et tallen la llum perquè marxis del pis, que això no cal que sigui la teva parella, tampoc, a vegades te'n passa, o que et tanquen a casa perquè no te'n vagis, o et quedes més hores de les previstes a una feina perquè t'obliguen a quedar-te perquè si no et fan fora. Això, clar, no és la teva parella, també és el teu cap, que això és un delicte de coaccions. I ara hi ha també el delicte de stalking, que és l'assetjament de tota la vida. L'assetjament, això de que surtis al carrer i veus que t'estan perseguint, o que surtis de casa teva i veus que també hi estan allà, o que et persegueixen aquí, o que truquen a la teva feina, o que truquen a la teva família, o que truquen als teus amics per saber de tu. I llavors el maltracte habitual. Quantes dones, grans sobretot, porten tota la seva vida vivint violència? Quantes? Moltíssimes, però clar, ja estan amb aquest cicle de violència que han entrat pobres i que no hi ha manera, si no hi ha alguna persona que de cop i volta li fa que se li encengui una llum, quantes vegades ha passat de dones grans que entren en aquest cicle i és molt difícil poder-les ajudar perquè no saben el que és no viure violència. I després el delicte de sexting, que també s'ha anomenat així, que és aquest delicte que per desgràcia estan patint molt joves, que és vídeo sexual amb el meu nòvio i mira que bé que ens ho passem, i ara de sobte el meu nòvio i ara li ha agradat i mira que bona que tengo la novia, te lo paso a ti, te lo paso a ti, te lo paso a ti, i acaba sent el vídeo sexual per tot l'institut, per tot el poble o per tot això, amb tot el que implica, perquè no és res més que aquesta noia s'hagi vulnerat els seus drets, sinó la vergonya que té, la situació que implica, el rebuig que pot constar de pares o el que sigui, i això és un delicte que els joves l'estan patint molt, perquè per desgràcia, jo no sé quina informació tenen, de que no, jo em deia, un dia ho parlàvem també, que s'havia de fer xerrades amb els joves perquè entenguin realment els límits de les coses aquestes, és que no ho entenc, com poden estar repartint sexualitat a tothom sense tenir criteri de que realment això és una intimitat molt greu. Molt greu. I llavors a vegades també és aquesta, una coacció de dir, si tu em deixes, aquest vídeo el passaré.
Llavors, clar, ja es multipliquen les maneres de fer violència. I després també tenim, doncs clar, aquestes de que de cop i volta tenen una sentència de condemna i me la passo per el foro. I a més igual, o sigui, tu m'has dit que jo no em puc acostar, però jo vinc. Tu m'has dit que jo no puc contactar, jo contacto. I clar, aquí és molt important doncs, això, poder trucar al 112, poder fer totes les maniobres possibles per evitar que això passi. I clar, i llavors jo sempre dic que el tema és pillar-los con las manos en la masa, que és la qüestió de dir, ah, mira, si m'està passant igual perquè vinguin ara. Però clar, normalment aquesta gent que es dedica a incomplir les sentències, doncs moltes vegades ja tenen com una col·lecció que, per desgràcia, és difícil d'enganxar-los. Llavors, què necessitem per denunciar? Doncs el que dic, l'important és això, si les enganxes és trucar al 112. Al 112 perquè vingui la policia local, els Mossos, el que faci falta. I si ja cal posar-se a cridar enmig del carrer, es fa. Perquè, a veure, hi ha gent que sent cridar i no, però hi haurà algú que de cop i volta us podrà venir a ajudar. I si sonen aquí en el poble, que ja veig que aquí teniu poder, doncs això, crideu. Quan no podeu enganxar la persona, què podeu fer per intentar tenir informació per poder denunciar? Doncs aquestes trucades de telèfon es poden gravar, els missatges de WhatsApp, podeu fer captures de pantalles, però graveu després amb un pen, perquè a vegades la parella us agafa el mòbil, us ho esborra tot i adiós muy buenas, totes les proves que teníem meravelloses han desaparegut. Pues es grava tot amb un pen i li dones a una amiga, un amic, o el guardes a la feina, on sigui. Correus electrònics també, guardeu-los, però és això, intenteu, si teniu aquest nivell d'assetjament gros, intenteu anar gravant coses i traieu-les de l'entorn per evitar que us agafin. O gravacions, si veieu que una persona està a punt, el graveu, i llavors a vegades amb la gravació doncs queda una miqueta, primer que pararà l'agressió i segon, si no para, doncs com a mínim tindreu una prova més. Que també si us fan al revés, que us estan pel carrer gravant, això sapigueu que també és delicte, eh? Vull dir que no és... Però una cosa és l'agressió i una altra cosa és que t'estiguin gravant per la teva vida diària. Testimonis, parleu amb gent, escolta'm, tu ho has vist, t'agradaria poder venir... Tot això ho dic perquè és que si vas als Mossos sense res, et diuen, ai, que pena, ai, que mal ho passes. I ja està. I ja està. I és una pena perquè és que... I ja dic, hi ha molts professionals boníssims a nivell d'atenció a la víctima, a nivell de Mossos, a nivell de tot. Però clar, per molt que la mossa que t'ha agafat la declaració després anirà al jutjat i el jutjat farà, que no tenim molt mal, arxivo. Llavors, clar, intentem pues, que contra més informació tingueu, més recopilació de documents i de coses, més fàcil serà per les advocades, per jutges i per tothom. És difícil, ho sé, però com a mínim. Però, per exemple, els informes psicològics d'aquests del CIAT, clar, quan estiguem amb aquesta pressió, amb aquesta violència psicològica, si estàs tenint un assessorament, vulguis no, també tens una via més de demostrar que no és que avui t'ha vingut de gust d'anar a denunciar la teva parella, és que tens una situació psicològica molt greu. O informes del CAP, o del CAP, o de lesions, o inclús serveis socials. Els serveis socials del nostre ajuntament, la veritat és que fan una feina extraordinària, fan uns informes molt bons, que a vegades els jutges fan així i tal qual entren, tal qual els llencen, però d'altres vegades, oh mira, doncs estan dient que aquesta parella ja portava temps i no sé què, ah mira, doncs... Llavors no està de més que es demanin aquestes petites coses per poder acumular i per poder fer una denúncia, o com a mínim per anar iniciant un tema. Llavors, quan tingueu totes aquestes proves, és important que us assessoreu bé. Si no voleu anar a denunciar, veniu primer al CIA, parleu amb nosaltres, que nosaltres us podrem dir, si us falta alguna prova, intenteu anar per aquí o intenteu anar per allà. I llavors, quan aneu en el jutjat, i en els Mossos, és obligatori que us atengui ara per llei un advocat o una advocada, perquè no feu la denúncia així sense més, que hi hagi un advocat o una advocada que us pugui atendre perquè sapigueu exactament perquè tu quan vas a denunciar no estàs relajado de sí, mira, el 27 de febrero me pasó esto, es verdad, sí. Estàs nerviós, estàs patint, estàs en una situació d'estrès, d'angoixa i necessites que algú que sàpiga de lleis i que et pugui ajudar pugui endreçar una miqueta tots els teus pensaments.
Llavors, en aquell mateix moment també us preguntaran si voleu ordre de protecció. L'ordre de protecció és el que abans era l'ordre d'allunyament, però més totes les altres mesures civils que hi ha avui en dia. Què vol dir? Si tu tens fills i demanes una ordre d'allunyament, una ordre de protecció, en aquests fills hauran de quedar-se amb algú. Pues hauran de dir, pues la guarda i custòdia per aquí. Aquests fills hauran de tenir o no un règim de visites amb l'altra persona. També s'ha d'especificar. Per això totes aquestes coses us ajudaran a veure-les les vostres advocades o advocats, perquè no us quedeu sense informació, perquè sapigueu què heu de fer. I llavors, també us preguntaran si la persona té llicència d'armes. Aquí a Sant Andreu hi ha una caserna de la Guàrdia Civil. Hi ha moltes de les persones que estan visquen allà que són guàrdies civils. Per tant, és molt important que ho digueu. Escolta'm, que la meva parella té armes, té una llicència d'armes, és molt important. Perquè a vegades, pel que sigui, si no es diu, clar, aquesta persona, això és un fet greu per vosaltres. Perquè, clar, davant d'això, una persona que té llicència d'armes és molt més fàcil fer-la servir que una altra que no la té. I llavors, un cop ja heu denunciat, informats i tot, si demaneu aquesta ordre de protecció, teniu entre 24 i 48 hores, i això sí que es compleix, un judici ràpid. Això sí que es compleix, és l'únic que es compleix. Perquè l'altre de sentència, això no, però això sí que es compleix. Llavors, hi ha una cosa molt important que jo els dic a moltes dones que venen al CIAT, que és el bloquejar els números ocultos. No es bloquegeu, perquè els Mossos truquen des del número oculto. Jo a vegades truco des del número oculto. Llavors, quan aneu a denunciar, desbloquegeu el número oculto, perquè els Mossos us trucaran constantment, i ells no truquen del 93, no sé què, truquen sempre de números ocultos. Llavors, és molt important que tingueu aquesta opció de desbloquear no bloquejada, perquè si no, us trobareu que a vegades us han de notificar coses importants i no les teniu. Llavors, això és una cosa que heu de mirar. Llavors, el dia que us citen al jutjat, per desgràcia, Martorell, que és el que deia amb ella, no hi ha una sala de víctima. Clar, jo a la Ciutat de la Justícia de Barcelona hi ha una sala que s'espera la dona dins, hi ha un mosso o una seguretat a fora, hi ha una sala d'agressors, hi ha una seguretat a fora, llavors quan surt la víctima, l'agressor està dins. Quan entra la víctima, l'agressor està dins. I quan surt l'agressor, la víctima no el veu. Llavors hi ha en els passadissos una correlació de gent que fa que tu et sentis segura. Si no, és que és impossible pensar que en el carrer t'estàs trobant no res més a l'agressor, sinó el primo, l'hermano, el vecino, l'amiga i la nova nòvia. I clar, això és impossible. Per estar tu tranquil·la és impossible d'actuar així. Llavors això sí que és una cosa d'aquesta violència institucional que parlàvem que hem d'exigir, perquè això és un dret nostre, de dir vull estar tranquil·la a l'hora de que fem una denúncia, vull estar tranquil·la a l'hora de fer una declaració, no vull que hi hagi ningú que em pugui destorbar, perquè és que si no, no serviré de res, és que no puc fer res, ja estic nerviosa de perquè sí, si a sobre estic veient. Què? Què? T'has passat, eh? Està bé, sí, eh? Exacte. T'has passat, eh? Mira que denunciar-me, hija de puta, és que és això, i llavors no és a la manera de poder estar tu fent una declaració. Llavors, clar, si tinguéssim aquesta situació una declara, te'n vas, estàs tranquil·la, ve la teva advocada, t'explica, mira, ara has declarat, ara vindrà a declarar ell, i quan acabi jo t'ho explico i tant. Si és això, clar, la situació canvia. La situació canvia molt, i per això és molt important que un jutjat de violència, com el que tenim aquí, que funcioni. Però que és que és simplement una salida, encara que sigui en la bodega del bar, del juzgado, o sigui, és igual, no demana res més, demanes un espai de soledat. I clar, i després vindrà com el dia del judici. Al cap d'un any et citaran per judici. Un any, o sigui, és com molt a prop. I clar, i com no demanis una mampara, a sobre també tindràs a l'agressor al costat. Ai, no, no m'acordava de poner una mampara. I llavors tens al costat el teu agressor i com fas les coses. És que és impossible, és impossible. Per això dic que tots aquests drets que són violència que estan exercint sobre nosaltres també és molt important. I llavors, durant tot aquest tràmit és molt important que a mi m'ha estat passant en el CIAT que tingueu contacte amb els vostres advocats i advocades. I ja es veu que no. Es veu que no, que en el torn d'ofici, no sé per què, et donen un advocat, una advocada,
i perds el telèfon ja no te'l tornen a agafar fins al dia abans del judici, que et diuen, ah, por cierto, mañana a las 10, si tens sort, perquè a vegades ha passat que t'ho van dir fa un any i t'has de recordar. I llavors et diu, por cierto, mañana a las 10 tienes el juicio, acuérdate. Perdona? Sí, quedamos en la puerta. Tots els nervis, que és el que parlàvem al principi de la informació, que és poder, tota aquesta sensació de que vull que m'expliquis com és un judici. Jo m'estic fartant en el CIAT d'explicar com es fan els judicis. I això no és la meva funció, que jo la faig encantada, però no és la meva funció explicar-li a una senyora que ha presentat una denúncia com serà un judici, perquè primer que no conec el seu cas, per molt que me l'expliquin, jo no he vist tot el procediment, però jo faig mans i mànigues i els explico, i si cal fem un teatrillo, perquè clar, han de saber de què és el que es veurà. La gent no està acostumada al jutjat, no sap de què va. Llavors és important que això sigui una situació que els puguin explicar, mira, primer farà això, després farà l'altre, jo entraré a parlar amb el jutge, jo entraré a parlar amb el fiscal, el que faci falta. Llavors, des del dia que si us han posat una ordre d'allunyament, recordeu que hi ha aquesta opció que si teniu l'ordre d'allunyament, doncs trucar, que si l'han suspès, que si l'ordre d'allunyament no s'ha complert, doncs que pugueu trucar perquè vinguin automàticament els Mossos o que se'l puguin emportar, perquè clar, és molt important que quedi constància que si veus el teu agressor aquí, que truquis perquè se'l puguin emportar. I llavors, si no teniu ordre d'allunyament, paciència, és l'únic que puc dir. És una desgràcia, però és així. Perquè clar, si no t'han donat ordre d'allunyament, trigaràs un any a tenir un judici, però no passa res, no passa res. O dos. Bueno, no, lo que he dicho a lo bueno. I llavors, clar, és paciència fins que arribi un judici i que al final del judici, de la cop i volta, la persona que has denunciat aparegui, que també pot ser que no aparegui. Llavors, ara, orden de busca i captura, orden no sé què. Però bueno, això no us vull... Clar, és una manera de dir les coses una mica així, però volia que sapiguéssiu tot el que us trobaríeu, però que no vull amb això treure's l'oportunitat de denunciar, que si us plau denuncieu, que és molt important, perquè si no, no podrem seguir endavant com a societat, hem de denunciar si hi ha alguna situació que realment és violenta. I llavors, com a víctimes que tinguéssiu algun tipus de violència, sabeu que teniu el dret d'assistència jurídica gratuïta, que independentment dels vostres nivells d'ingressos, sempre teniu un advocat o una advocada gratuït. A les persones estrangeres que tenen un dret a residència temporal de treball, que independentment de la seva situació se'ls regula el permís de residència. També tenen un dret d'assistència social integral, que això, i drets laborals i de seguretat social, també són drets que tenen, i persones autònomes els hi donen permisos, el que faci falta. Ajuts socials, que això també ho fan a l'Ajuntament, inclús accés i residències públiques, en el cas de que, clar, sempre tot que hi hagi diners, però bueno, el dret a demanar-ho sí que ho tens. I llavors, per últim, doncs el que ha dit l'Amàlia, que això, quan tinguis alguna sospita d'algun tipus de violència o que vulguis alguna informació i tot, estem les professionals del CIAT encantades a poder-vos ajudar. O sigui, és un servei que jo estic molt contenta, m'hi explicava a l'alcaldessa que realment estic molt contenta de com funciona. Hem tingut aquest any un tema complicat d'una noia que va assentar-se a l'Ajuntament i ens va posar un paper que si no l'ajudàvem el marit la matava aquella tarda, i amb un paperet i trucant a tot arreu aquella noia és viva i vivint i feliç. Però clar, va ser perquè de cop i volta van fer plas, va explotar tots i tots els serveis van funcionar. I va ser una meravella perquè realment aquesta noia, jo la truco de tant en tant i faig un seguiment, ai que feliz estoy, ay que bien, muchas gracias por todo, es que sois maravillosos. Clar, ens pot haver passat això, com que si no hagués vingut aquesta noia, perquè jo la vaig trucar per dir-li, oye, ¿qué tal, que hablamos, no sé qué? Ah, sí, ya voy al ayuntamiento. I vaig pensar, ¿cómo que vas al ayuntamiento? I gràcies a això es va desencadenar una meravellosa història d'una noia que viu gràcies al servei que vam fer a l'Ajuntament i que va ser una cosa meravellosa. I llavors, clar, per això dic, jo estic encantada dels serveis que estan donant les professionals
que ajuden, perquè realment jo em sento molt contenta d'estar treballant amb elles i jo aquí no puc queixar-me. I tot el, des de la que agafa el telèfon fins a la que és més important, que no sé quin és, però segur que n'hi ha, jo parlo amb tothom igual, o sigui que amb tothom jo estic encantada i la veritat és que estic molt contenta de formar part d'aquest servei i, si us plau, qualsevol cosa estic a la vostra disposició. Jo no parlo més, que sóc molt rollera. Ah, bueno, llavors, dir-vos, estem a la tercera planta de l'Ajuntament, que si no heu de trucar, si no, no sé què, podeu pujar directament, que algú us atendrà o algú us et donarà hora. Estem, els telèfons, bueno, us el dono, però és el 93-635-6400, i després hi ha un correu del CIAT, que és CIAT, que és el servei aquest d'informació a les, i atenció a les dones, @sabarca.cat. Ho dic perquè envieu un e-mail, vull veure en fulanita, o vull que no sé què, o vull una atenció, o vull que m'expliqueu. I nosaltres, encantades de la vida d'ajudar-vos. No cal cita prèvia. No cal cita prèvia. Ja està. Pues no sé, ¿queréis partir?
protocolos que pueden ayudar a que se inicie todo un proceso para llegar a que esa persona, sea capaz de denunciar. Voluntariamente, pues iniciar el proceso de denuncia. Sí, ¿no? Sí. Siempre es importante que haya algún tipo de... Claro, evidentemente, pero que si después, en la recta final, la propia perjudicada no denuncia, no sirve de nada. No da el paso. Este es el problema. O sea, no es, claro, evidentemente, cualquier cosa que se active, cualquier punto que sea, cualquier chispa que salte, esto, pues a lo mejor la policía local, voy a pasar por ahí, voy a ver qué, pero es igual, si la señora después no da el paso a denunciar... Llegar a poder denunciar es un proceso personal. Evidentemente. No es solo las que estáis en esta mesa, lo sabéis, ¿no? Que hasta que uno puede decidir, dar el paso, ¿no? Todas las consecuencias que va a tener eso son muy duras, ¿no? Entonces, a veces no es denuncia, no. Hay que trabajar la denuncia. Por eso yo digo que vengan a mí, para que si tú a la persona que puedas conocer le dices, oye, vamos un día al ayuntamiento a hablar con una que nos explique, a lo mejor esto, que abra un poquito los ojos, porque es que hasta que tú no lo ves, es como lo de los alcohólicos que dicen esto, de que hasta que uno no sabe que es alcohólico no va a hacer un tratamiento. Pues hasta que uno no sabe que está maltratado o que padece violencia, no va a dar el paso. Porque es que lo ocultas, es que además, y al final es que es eso, con maltrato habitual, es que acabas entrando en esta dinámica y claro, lo que ves es una tristeza en una persona, pero no acabas de saber por qué. Porque, y ella misma tampoco, o sea, es como paso por la vida. Es que las hacen sentirse culpables. Claro, claro. Las hacen sentirse culpables a ella. Que no se te ocurra ir a denunciar porque me destrozas la vida. Entre otras cosas. Bueno, es que respecto a lo que decía del documental, hay una cosa que se llaman disonancias cognitivas. Yo no sé cuánta gente fuma aquí, pero en cada paquete de tabaco hay aquí un rótulo bien grande que dice que es tomar. Y seguimos fumando. La DGT se gastó un montón de dinero en campañas para que la gente conduzca bien. Y sigue conduciendo mal. Y eso tiene una cosa que tenemos los humanos, que a mí no me va a pasar. El no querer mirar. Yo hago este vídeo, lo cuelgo en las redes y este vídeo servirá para que los que están en contra de la violencia de género lo ataquen. Pero las que tendría que llegar no lo mirarán, harán, porque a ellas no les va a pasar. Por eso lo que dice Mari Carmen es fundamental. Hay que empezar en la primaria, temprano. Hay que empezar a empoderar a las mujeres, informarlas de que a ellas les puede pasar y de que tienen que tomar las medidas. Y de que tienen que tener las herramientas que se les están dando para que puedan salir adelante. Pero si no, ya cuando venimos a... Y solo hay que ver el tipo de música que están escuchando, que además es subliminal, porque le preguntas a ellas, oye, ¿tú sabes lo que dice esta letra? Bueno, le pasó a mi mujer. ¿Tú sabes? A mí no me miente. Estaba hablando de la letra de una violación. ¿Tú sabes lo que dice esta letra? ¿Tú entiendes lo que dice esta letra? No lo entiendes conscientemente, pero subliminalmente ese mensaje entra. Y es más ahora que los niños cada vez tienen móvil antes. Sí, bueno, el móvil en la radio. Hoy oía al jefe de pediatría de San Joan de Déu, el de prevención de suicidios, que decía que, claro, que no le deberían dar los móviles a los niños antes de los 16 años, por lo que les perjudica. Lo veo, sí. Y hay niños de 7 y 8 que ya están con el móvil. Bueno, y bebés en el cochecito con el móvil. Claro, es que esto, tienes una tecnología ya que, claro, la información que tú quieres ver la ves, la que no quieres la apartas. Pues es eso, vas viendo siempre lo mismo y entras también en una dinámica. Yo quería decir que no existe el perfil de mujer maltratada, que cualquier mujer puede ser mujer maltratada. No es ni por ser rubia, ni por ir con minifalda, ni es cualquier mujer, por mucha inteligencia que tenga y mucha precaución que tenga, puede ser una mujer maltratada. Y la realidad es que el maltrato no lo ve hasta que no viene la primera herida física. Mientras no ha llegado esa herida física, el perfil del maltratador es: soy muy cariñoso, te hago la comida todos los días, no te preocupes. Tu familia no te quiere, solo te quiero yo. Va minando la autoestima de esa persona y ya a partir de ahí queda poco que esperar. A partir de ahí puede esperar el primer trompazo. La realidad es que al primer trompazo hay que poner freno, hay que decir: este es el primero y el último, y me voy a denunciar.
y ese maltratador, con un poquito de suerte, a la siguiente no la maltratará, porque habrá una mancha. Ojalá todas las maltratadas fuéramos capaces de denunciar. Es la única vía. Pues yo digo que, a pesar de todo lo que he dicho del juzgado, que si no denunciamos también, es que yo le decía una vez a una chica que vino, si no la haces por ti, anda por la que venga por la detrás, porque claro, es que llega un momento que dices a ti, pues mira, pero la que venga detrás, a lo mejor lo agradecerá, porque dice, ay, mira, si este, y ahora, bueno, ya han dicho que les van a avisar. Te iba a preguntar, sí, eso. Han dicho, yo aún no, justamente... no lo veo claro, no sé cómo van a avisar, vale, a una mujer que su pareja actual es un maltratador de otra pareja. Pero si mi pareja me está maltratando y yo pido al juzgado saber si es reincidente... Esto evidentemente que sí, porque lo primero que te dan cuando tú denuncias es los antecedentes. Y yo el otro día... Tengo un caso que no se lo dan por protección de datos y no lo entiendo. Perdona, pero a la abogada se lo dan. Se lo tienen que dar. Y yo el otro día tuve uno que tenía una enciclopedia de antecedentes. No, no sé. Pero que yo pasaba páginas y decía, pero ¿cómo es esto? Y a la... ¿Y la abogada te lo tiene que dar? No, pero te tiene que informar, o sea, te puede enseñar. Una cosa es que vale, te quedes y digas fotocopia, pero te lo tiene que mostrar, porque evidentemente este es tu agresor y tienes que saber exactamente, mira, no solo ha pegado a 27, no, si te ha robado tres coches, tráfico de drogas, es que te digo, yo tenía una enciclopedia de antecedentes, ¿eh? O sea, me costó más leer los antecedentes que la denuncia. Sí, era horroroso, digo, no entiendo. Pero sí que es cierto que si tú eres la víctima y estás previo a un juicio, tú puedes pedir toda la defensa que ha hecho tu agresor. Tú puedes tener toda la documentación de ese juicio. Claro. Eso. No sé si vas por ahí tú en la pregunta. Sí. Yo soy la agredida, yo tengo dentro de 2 meses el juicio y yo quiero saber cómo se ha defendido mi agresor. Bueno, claro, pues mi abogada... No. Lo que quieres saber es qué antecedentes de la misma causa... O sea, ¿cuántos antecedentes de violencia de género? Cuando sabes si denuncias a una persona y lo juzgas y lo pones X tiempo de cárcel, si esa persona tiene antecedentes penales de por la misma causa. De antes. Por eso es que al salir ahora sale... Cuando tú tienes una denuncia de violencia, cuando tú vas al juzgado, lo primero que te dan es tu denuncia, la declaración de él y los antecedentes. Dice, mira, aquí tienes los antecedentes. Pero están los abogados, ¿no? Claro. El problema está que los de oficio no te lo dicen y solo te contestan él. Protección de datos. No, porque yo soy abogada de oficio y siempre se lo digo a mis clientas. Sí, pero tú eres nuestra, no, es que eres de San Andrés. Pero ¿qué es eso? Pero yo aquí lo actúo. Ya lo sé. Pero bueno, yo lo tengo por escrito. Mira los antecedentes, por favor, penales. A mí me interesa, es un caso mío. Y me pone, por protección de datos no te puedo informar. Pero eso no, a ver, es que una cosa es la protección de datos, otra cosa es la información que tú tienes que tener, porque esta persona es tu agresor. Es una defensa, ¿no? Es que es eso, es que es así. Y además es que yo, el día que me encontré con esto, le dije, digo, pero ¿dónde te has metido? Digo, pero si este hombre tiene... pero que no sé, más antecedentes, y le enseñé y tal, y me dijo, no quiero ni verlo. Pero claro, yo se lo enseñaba, evidentemente, esto es público, en el momento que se lo dan es público. Yo sé que tiene antecedentes, pero por ejemplo ahora, cuando le pasa un juicio hace poco, pues mi pregunta, ¿entrará? ¿No? Y, si hay antecedentes, tiene que entrar. Y me pregunta, ¿pero tiene antecedentes? Tú eres la abogada, yo no lo sé. Esto se lo tienen que dar a ella. Claro. Y aún estoy así, en el limbo. Ya, pero es que es lo que os decía, digo, a mí me sabe mal porque es ir en contra de mis compañeras y mis compañeros de profesión, pero yo es lo que llevo diciendo desde el principio. Si no quieres ser abogado de oficio, nadie te obliga. Claro. Y si quieres serlo, es una vocación que tenemos los abogados de servicio social, porque la mierda que te pagan, perdonar, es vergonzosa. Sí. Pero si lo quieres hacer, lo haces y con ganas. Y ya está. Y si tú quieres... Yo trato iguales a mis clientes que me pagan y a los clientes de oficio. ¿Por qué? Porque lo estoy haciendo porque me gusta mi profesión y quiero defender a la gente. Si no lo haces, vete. Y por eso también lo he dicho muchas veces. Si no estáis a gusto con vuestro abogado de oficio, denunciarles. Porque esta gente tiene que... Igual que una gente que dice, si no quieres denunciar tú, hazlo por el otro. Si no quieres que le vuelvan a pasar a otra chica... Lo mismo que te está pasando tú, denuncia al colegio de abogados y dice, esta persona es una inútil, punto. Me sabe mal porque yo soy abogada, pero, jolín, es que me estoy encontrando unas vergüenzas en el SIAD que dices, y yo llamando a abogados, oye, perdona, pero es que no me explico que me está diciendo esto, pero no me cuadra con lo que me...
Y claro, es que tú le has dicho, no, es que no lo ha entendido bien, no lo ha entendido bien, no, tú le has informado mal. Por eso digo que es importante que si tú no estás de acuerdo, que le hagas el conocimiento del colegio de abogados. El colegio de abogados abrirá un expediente. Y si hay uno, no pasa nada. Pero como tenga 20, dirán, a ver, señorita o señorito, ¿qué pasa aquí? Si no te gusta ejercer, lárgate. Yo ya lo he dicho. El problema está que un tipo sin saber si tiene... Ya, bueno. esto no lo podría, no le podría informar yo, pero que no, me refiero no, que no. Es eso, que es una cuestión que tenéis que... Hay derecho. Claro, es otro derecho que tenéis. Que pasa por lo que tú dices, juicio, pasa por juzgado, donde te encuentras al agresor. Porque te lo encuentras. No, ya. Yo hablo por mi boca. Te lo encuentras. Lo pasas mal. Muy mal. Tienes que entrar dentro y salir hasta la puerta. ¿Qué pasa? No. Esto es lo que pasa. Un ataque de ansiedad. Pasas un juicio donde le piden pena. Donde llevas pasando miedo muchísimo tiempo. Donde hay implicado mucha gente y menores. Y aún así impides. Oye, ¿tiene antecedentes? Porque yo sé que sí, pero yo necesito saberlo. ¿Vale? Y aún estoy esperando la respuesta. Pues no lo entiendo. Y viviendo la agresión, bueno, otra agresión más, claro, como las que... Claro, es un tipo de violencia. Es otro tipo. Es que es ese, bueno, la violencia institucional en este caso también lo es. O sea, que tu abogada no te informe, esto es una vergüenza. Porque es que realmente la abogada tiene que ser tu amiga, no tu enemiga. Y tiene que darte todas las vías para que tú estés tranquila. Esperamos que esta charla que estamos teniendo sirva de herramientas para que podamos... saber manejarnos mejor nosotras y poder ayudar a quien se tenga que manejar. Claro. Y no sé si hay alguna pregunta más. Perdón, no te había visto. Lo importante que es lo que estás diciendo y es que detrás de todo esto lo tenéis impactado. Total. Influye sobre las mujeres, influye sobre los hombres que les, ¿no? Muchos hombres que les hace maltratadores, influye sobre los jueces, influye sobre los abogados. Estamos todos contaminados por todo esto y detrás hay eso y toda esa lucha contra eso es una lucha de todos, de cada momento y es muy dura, ¿no? En ese sentido agradeceros mucho como plataforma y como no lo que estáis haciendo. Yo quería haceros una pregunta. En San Andrés de la Barca, si desde el SIAT o desde la plataforma o desde el ayuntamiento tenemos un diagnóstico de cómo está nuestra ciudad, a nivel de violencia, de qué nivel de violencia tenemos, de si las mujeres están denunciando, si hay violencia encubierta, si tenemos algún tipo de datos que nos hagan saber cómo estamos, ¿no? Muy buena pregunta. Y la otra es, ¿qué necesitaríamos más en esta ciudad para que mejoráramos toda esta situación, ¿no? ¿Qué cosas nos harían falta? Pues desde donde sea, ¿no? Sí, se ha apuntado antes un poco. En cuanto a la segunda pregunta, es la formación. La formación estamos intentando llevarla a todos los institutos. Cuesta entrar porque tienen una agenda curricular muy completa en otras materias, pero entramos con exposiciones, entramos con profesores o con talleristas que están haciendo una buena labor en cuanto a los mitos, a las nuevas masculinidades, a sacar la cultura del maltrato y que todo el mundo oiga, y además con un lenguaje muy de ellos, muy de los alumnos. Viene una chica encantadora que además de que va con media cabeza rapada, el pelo, o sea, conecta con los alumnos en el minuto cero de que entra y se abren. Y ha habido situaciones en las que se ha podido abordar a nivel particular algún tema de cuarto y de tercero de ESO, desde esos talleres. A nivel de información o de diagnóstico, puedo decir que tenemos todas las memorias elaboradas desde el año que empezó a trabajar el Servicio de Información o Integral a la Atención a la Dona, y de esas memorias se puede extraer cuál es la situación actual de San Andrés de la Barca, por grupo de edades, por mujeres, con familia, con hijos, sin hijos, migradas, no migradas, o sea, está toda la información, toda la memoria anual del servicio que se requiere y el que se da. O sea, sí. Yo, si no tenéis más preguntas... Sí, ya. Ah, perdón. ¿Quién? Yo. Uy, la de pelo de colores. Sí, esa. Que la parte de la formación a los niños debería de ser a los padres también, desde primaria, porque los padres son los que educan a los niños.
Entonces, por mucha educación que tú le des a los niños en la ESO... A veces los niños educan a los padres. Por eso. Es que pueden hacerlo. Para bien y para mal, ¿eh? En muchos casos. Claro, por eso te digo que la formación también sería para los padres. Sí, bueno, pero estamos aquí, podría no ser viene, que somos los padres. No bien. Bueno, tenemos, claro, tenemos hombres, ¿eh? Hoy no, estamos orgullosas. Padres y madres. Padres y madres. Es más bonito decir progenitores ahora. Así incluyes a todos. Incluimos, ¿no? Todos. No, pero ¿qué es eso? Para eso está esto. Para, podrían haber venido. Son, aquí hay padres y madres, me imagino, ¿no? Sí, pero pues, un padre que le dice a su hijo que una mujer que defiende el maltrato es una feminazi no va a venir aquí. Ya, bueno, evidentemente. Pero entonces, si montas una charla en el colegio, tampoco va a ir. Tampoco irá. Quiero decir que no, no es una cuestión. O sea, por ejemplo, el día de las puertas abiertas, que van todos los padres, pues venga, claro, a la sección de la plataforma. ¡Pa! No, sí, no, no, a mí no, no, no. A mí no, a mí no me. Ya tenemos suficiente. Bueno, pues si me dejáis hacer un resumen, un llamamiento a los partidos políticos, que me parece que estáis aquí todos los que yo quiero que estéis. Creo que no falta ninguno. Pues os haría una propuesta, si sois atrevidos. Queremos que hacer con vosotros lo contrario que hacéis vosotros, ¿vale? El día 17 de marzo nos gusta. ¡Buah! Pues se nos invita a pastel ella. O sea, ahí tenemos pastel, aquí no, pero aquí sí. Vale, el 17 de marzo, si estaríais dispuestos y dispuestas, un representante de cada partido vuestro, con vuestro programa, que lo que coja de igualdad, de feminismo. Debatirlo con nosotras a puertas cerradas, con una cámara y poder hablar cada uno lo que nos ofrecéis y lo que nosotras necesitamos. Si os parece bien, creo que todos tenéis mi teléfono, me lo comunicáis y lo organizamos. Nosotros estem al servei de la gent, per tant, no crec que ningú us vingui a parlar amb tu, per tant, ningú, per tant... No, perdón, no t'he escuchado al principio, es que no t'he escuchado. Nosaltres estem al servei de la gent. Per tant, no crec que aquí cap partit es negui a parlar amb vosaltres o posar-nos a la vostra... Por supuesto. No, jo més que nada digo la fecha. Digo la fecha. Això segurament ho tindràs tot obert per... 17 de marzo, ¿por qué? Porque entramos luego que si la mostra, que si no sé qué, que si la campaña, entonces... Hemos puesto esa fecha porque nos parece antes de entrar en todo lo que... ¿Hablado? Vamos, yo he hablado él. Ha hablado el primero. Entonces, ¿os comunicáis conmigo por WhatsApp? Sí, tarde. Yo quisiera pedir al ayuntamiento, si nos lo concede, la sala pequeña del teatro, ponernos allí, hacer una mesa redonda y creo que sería interesante y... Y seguro que beneficioso. Que además nos parece muy interesante que sea con nosotros, no solo que lo que nosotros propongamos, sino todo lo que vosotras detectáis que es necesario para el pueblo. Por eso nosotras, nuestra idea es que cada partido llevará su programa de igualdad, ¿eh? No estoy hablando única y exclusivamente de feminismo. Igualdad. Cada partido el suyo lo expone y después lo debatimos. Pero, dime. ¿Tú qué vos, que tú has perdido? Todos los que estáis aquí, no hables de todo. Cada uno. No, cada uno su programa. Que sí, la parte de igualdad que sí, igual a todos los partidos, es un poco más. No, no, no. Cada uno llevaréis vuestro. Un abanico, entonces diré, me gusta esto, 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 necesitamos lo otro. Entonces seré súper mega feliz. Sí, sí, pero bueno. Sí. Bueno, a mí me parece que en vez de que nosotras vayamos partido por partido a exponernos nosotras, me parece bastante más interesante hacerlo al revés. Si estáis de acuerdo, será una manera nueva, o sea... És una altra cosa. Por supuesto. No, tant, per això em parla. Ja l'hem dicho todo el tiempo. Si felicitat de dos anys d'això, això és violència. No, és mala vergonya. Si no tens les instal·lacions, perquè malgrat no pots fer dues, no cal que vagin els dos a declarar el mateix dia, pots fer una declaració una declaració a l'altra, perquè això m'ho vull. I acompanyar molta gent, tens aquests, es pot fer una declaració un dia, una declaració... No, a les ordres de protecció no, a les del mateix dia, perquè en aquell mateix moment moltes vegades la relació està detingut, que en aquell mateix moment li donen, el posen en llibertat. Gracias.
Guapa.